Us heu fixat al vostre voltant que hi ha persones, sobretot per escrit més que oralment, que fan servir un genèric que evita aquest genèric masculí, no? I que utilitzen la I. No, no, ara estaríem parlant de Lis Tertulianis, Lis Collaboradoris, Lis Studiosis... O com ho hem titulat aquí, que potser molta gent no està entenent el títol que hem posat, ni ell ni ella. Sí, ell. O sigui, ja s'utilitzava un llenguatge que no busques el genèric masculí quan en els plurals o per exemple, el femení, no? La CUP, quantes vegades hem sentit la CUP que parla en femení, o quantes vegades Unidas Podemos també fa servir aquest femení, però ara s'utilitza una nova manera que inclou les persones no binàries, o sigui, aquelles persones que no s'identifiquen ni amb el sexe, ni amb el gènere masculí, ni en el sexe, ni en el gènere femení, no? Llavors, aquesta manera de... Com els incloem? En castellà, per exemple, hi ha el nosotres, no? És a dir, que hi ha aquesta fórmula, i quan es referim a aquella persona individualment, per exemple, l'autori, no? L'autori no seria ni l'autor ni l'autora, seria una persona no binària, o també en castellà podríem dir elle, i en català diríem elli. Clar, tot això està, jo crec que encara s'està com a construint, no? No està totalment definit, però cada vegada passa més sovint, i potser ens haurem d'anar acostumant en aquest neutre, que el que fa és evitar l'androcentrisme propi del genèric masculí que tenim en llengua catalana. I tu tens una opinió sobre això? Jo tinc moltes preguntes i molts dubtes sobre això. És a dir, la idea és fer que el canvi de llenguatge fa que canviï el pensament i, per tant, així canviarà la societat. El que no sé si realment funciona d'aquesta manera o no. És vera que hi ha moltes paraules que ja han tret del nostre vocabulari amb un sentit que tenia inicialment. Per exemple, home, no? Quan els llibres de text dèiem els homes creen la civilització o els homes van inventar això, ja no fem servir la paraula home, sinó que fem servir els éssers humans o fem servir les persones, no? Ja no és un genèric home, sinó que quan parlem d'homes només, no? Llavors, és veritat que canvia la manera de tractar la llengua, ens fixem més en aquests tipus de dinàmiques, però no sé si això fa que canviï la societat i que aquesta societat sigui més inclusiva, que sigui més oberta, que sigui més plural, menys androcentrista. No ho sé, és una pregunta que em faig. Jordi, repassem quines fórmules hi ha per referir-nos, en aquest cas, a les persones no binàries i, en qualsevol cas, per utilitzar un llenguatge més inclusiu. Exacte, hi ha diverses propostes, per exemple, el català, aquesta que comentava ara la Llucia, que no ha acabat de quallar, que seria la de fer servir la I en substantius, adjectius i determinants. Per exemple, en lloc de dir les professores o els professors, diríem lis professoris. En castellà, també ho comentava la Llucia, no seria los professores o les professores, sinó fent servir la E, les professores. També hi ha una altra opció, que és la de fer exactament això, que és incorporar la X en lloc de la E o la A, per exemple. El que passa que quin és el problema? Que a l'hora de dir-ho oralment és bastant més complicat. Sí que es fa servir en alguns sectors activistes, doncs, per llenguatge escrit. Una altra opció que hem vist algunes vegades és la d'introduir la paraula persones al davant. Les persones professores. No fer servir els o les professores, sinó les persones professores. I, per últim, fer servir, doncs, el genèric, l'opció del genèric invariable, que és el professorat. És a dir, ni professors ni professores, sinó el professorat. Podem saludar a aquesta hora la lingüista Carme Junyent i l'escriptora Bel Olid. Les volem saludar a totes dues. Carme, Bel, com esteu? Hola, què tal? Comencem per tu, Carme. Què en penses d'aquest llenguatge inclusiu, d'aquesta fórmula elle en castellà o elli, com s'ha proposat per al català? Sí, clar. A veure, a mi d'entrada ja el que em costa d'entendre és que es vulgui manipular la llengua. Un sistema que ha demostrat tota la història de la humanitat, que s'adapta a totes les situacions, per què podem ser tan arrogants de creure que nosaltres el podem millorar? Això, com a lingüista, ja no ho puc entendre. Però després, també, per què quan es fan aquestes propostes sempre fan referència a les qüestions de gènere, si en volem dir així, perquè, per exemple, si es tracta, quan ens diuen és que ens hem de visibilitzar, quan es tracta de visibilitzar
per exemple, algun col·lectiu ètnic, podem dir els gitanos o algú, a ningú se li acut canviar la gramàtica. Per què? Quan és una qüestió de gènere, sí que s'ha de tocar la gramàtica. Jo, senzillament, no ho puc entendre. Bel, tu què en penses? No, a mi em fa l'efecte que el que estàveu comentant abans sobre que si la llengua modifica la realitat o no, em sembla que està enfocat a l'inrevés. És a dir, hi ha una realitat, i aquí jo no entro tant en els temes dels genèrics, perquè aquí, doncs, com diu la Carme, no? Ja funcionem, ens entenem i no tenim cap problema, però tenim una realitat que són les persones de gènere no binari, que no s'identifiquen ni com a homes ni com a dones, que s'han de poder referir a si mateixes amb un gènere que els sigui còmode. Llavors, de la mateixa manera que a mi tota la vida m'han parlat en femení, si em parlessin tota l'estona en masculí, jo no em sentiria còmode i em faria l'efecte que, bueno, que hi ha una certa violència, no?, en assignar-me un gènere que no és el meu. Jo puc entendre que una persona de gènere no binari, haver-se d'escriure o el masculí o el femení, se li faci incòmode. I, per exemple, acaba de sortir un llibre de Kay Tempest, que és poeta, que ha sortit de l'armari, per dir-ho així, no fa gaire, com a persona de gènere no binari, i tenim la sort que és poeta, no? Però l'altre dia llegia una notícia en què es deia també que feia dramatúrgia i li havien assignat el femení, no? I van dir que era dramaturga. Doncs Kay Tempest no és dramaturga i Kay Tempest no és dramaturg. Kay Tempest és una persona de gènere no binari i, per tant, hem de trobar una manera de referir-nos-hi, no? Per respectar la seva identitat de gènere. Llavors, crec que, com deia la Llucia, no? Estem ara en un moment d'impàs en què la realitat existeix des de fa bastant, a més, no és una cosa d'aquest any, sinó que fa bastant de temps que existeixen persones que no s'adscriuen ni al masculí ni al femení i que la llengua s'adaptarà. No sé si serà amb aquesta proposta de l'ahir, no sé si serà amb una altra proposta, no sé com ho farem, però estic segura que la llengua s'adaptarà perquè, com deia la Carme, bé que funciona i bé que ens ha funcionat i bé que ens entenem, no? L'Aleix és una persona no binària que treballa aquí, a Planta Baixa, és muntador d'aquest programa, i li hem demanat que ocupés durant uns minuts la cadira de l'Esturgó. Aleix, com estàs? Molt bé. És còmode, la cadira de l'Esturgó? Supercòmode, des de l'altra punta. D'entrada, sobre això que deia, del llenguatge, tu et sents còmode quan et diuen ell o ella? Jo farà un any, vaig decidir que volia utilitzar pronoms neutres i femenins. Fins fa un any utilitzava els masculins i, bueno, estic en construcció, no? O sigui, utilitzo de tot i m'equivoco, però demano a la gent activament que em tractin neutre i femení. Que tractin neutre i femení. Uh-huh. Pots explicar com a exemples pràctics com t'hauríem de saludar? Clar, el problema que tinc amb el català és que ell realment en la meva experiència no s'està utilitzant. O sigui, els meus entorns no l'estan utilitzant i no dic que hi hagi gent, potser sí que hi ha entorns on s'utilitza, però jo no ho he viscut. Llavors demano que se'm tracti en femení en català, ella. I en castellà sí que l'utilitzo molt, a l'elle, i moltes persones l'utilitzen amb mi, i més enllà dels entorns queer, ser de, per exemple, dones cis que l'utilitzen l'AE com a inclusiu, aleshores no sé què hauríem de fer en català. L'Abel parlava fa un moment de la violència del llenguatge. Uh-huh. Hi ha alguna paraula, alguna expressió que a tu et fa sentir incòmode? A mi em fa sentir incòmode, sobretot quan demano que se'm tracti d'una manera, no?, i se m'ignora. Es pot equivocar, ens podem equivocar, però crec que estic... O sigui, això és bastant recent, ja et dic, és una cosa que estic experimentant i provant, però sí que sento com que si t'ho demano i t'equivoques masses vegades, no sé, és un dret, no? Tinc el dret a decidir, no?, com vull ser tractada. I una pregunta, en el cas concret teu, uh-huh, d'acord, però tu te sents exclosi, clar, aquesta és el... Perdó, però... Exclosa. Exclosa. Ella ha demanat... En el cas, en català, femení. Ella ha demanat que li diguéssim exclosa. Llavors, et sents exclosa quan estem parlant... O sigui, si ara estiguéssim parlant de tots nosaltres, féssim servir, per exemple... Nosaltres, en vez de nosaltres. No, nosaltres és correcte en català, clar. Ara estaria... Nosaltres és igual en femení que en masculí, en català, llavors. Però si estiguéssim parlant de tots nosaltres com a...
ara deia, no? la broma de tertulians, tertulianes, o sigui, genèriques, a mi la part que sempre em costa més d'entendre si s'ha de canviar aquest genèric que és actualment masculí o no passa res si no canvia. Jo en moltes situacions no em molesta, en altres situacions intento utilitzar persones, no? Si em refereixo a algú, sobretot si tinc el dubte, no? D'aquesta persona, crec que tothom s'hauria de qüestionar sempre, no donar per entès la identitat de gènere i la sexualitat de ningú. Aleshores, crec que estaria bé que tothom ho fes, però com a mínim si tinc el dubte amb una altra persona, intentaré, per exemple, dir persona, la persona que treballa, la persona de realització, la persona de tal. Carme, què et sembla a tu això? No utilitzar, en aquest cas, aquest és un debat ja més antic, no utilitzar el masculí plural per referir-nos a col·lectius que poden tenir membres masculins i membres femenins. A veure, una vegada més jo no entenc aquesta relació entre el gènere i, diem, el sexe de les persones. És a dir, quan em diuen això, és que si diem els enginyers, pensem en homes. Jo us pregunto, quan jo us dic les autoritats, vosaltres en què penseu? I dubto molt que penseu en dones, i en canvi és un femení. Quan parlem de senyories o d'excel·lències, difícilment pensem en dones i, en canvi, estem parlant en femení. De veritat que jo crec que aquest és un debat en fals i que, a més, jo sempre he tingut la sensació, i ara us explicaré un cas concret, però sempre he tingut la sensació que quan intentem marcar d'alguna manera un grup, el que estem fent és estigmatitzar-lo i potser marginar-lo. Hi ha llengües que tenen classes nominals i hi ha una classe nominal per les persones. És a dir, homes, dones, nens, tothom concorda de la mateixa manera. Però, aleshores, hi ha una classe diferent, que acostuma a ser la de les coses, on hi entren totes les persones que tenen alguna mena de discapacitat, siguin coixos, sords, cecs, el que sigui. A mi això sempre m'ha impactat molt, vull dir, jo em vaig trobar amb això ja fa més de 40 anys, quan vaig començar a estudiar llengües africanes, i ja em va escandalitzar, i potser per això sempre he cregut que el millor és l'anivellament. Penseu que la immensa majoria de llengües del món no tenen res que s'assembli al nostre masculí i femení, i en canvi la discriminació es dona arreu. Per tant, podíem també pensar que no hi ha cap relació entre aquests dos fets, entre el fet que en la nostra llengua i en algunes més, molt poques, hi hagi aquesta diferència entre masculí i femení i en la immensa majoria de llengües del món no hi sigui. Fan servir exactament els mateixos pronoms per tothom. Bel, no sé si t'ha suggerit alguna cosa el que ens explicava l'Aleix. Sí, no, sobre el que comentava ara la professora Junyent, la professora Junyent en sap de llengua 20.000 vegades més que jo, no? Llavors, em fa l'efecte que és una mica trampós deslligar el gènere gramatical del gènere de la persona, en aquest cas el sexe no hi té res a veure, estem parlant de la identitat de gènere d'una persona, perquè per molt que jo pugui dir la taula, i la taula és una paraula femenina i no té res a veure amb que les taules siguin femenines o no ho siguin perquè no tenen identitat de gènere, el que estem plantejant és molt diferent. És a dir, estem plantejant una persona que té una identitat de gènere que no és ni masculí ni femení, i sabem que a mi se'm parla en femení perquè la meva identitat de gènere és femenina, no? I si la meva identitat de gènere fos masculina, se'm parlaria en masculí. Llavors, el problema és, una persona com l'Aleix, que no s'identifica ni en masculí ni en femení, doncs ha decidit adoptar el femení perquè li és més fàcil. Jo crec que quan una persona ens fa una petició, i com deia l'Aleix, doncs el problema és, si jo ho dic, escolta, parla'm en femení, i tu em continues parlant sempre en masculí, m'estàs faltant el respecte, simplement. No? És que no és tan difícil. O sigui, és tan fàcil com dir hola, jo em dic Bel i prefereixo que em parlis en femení, ja està, s'ha acabat el problema. Hola, em dic Aleix i prefereixo que em parlis en femení. I s'ha acabat el problema. Llavors, com deia ell, un dia et pots equivocar, estem a més superacostumats socialment que una persona, doncs, amb la seva expressió de gènere la llegim en masculí. Per tant, quan tu llegis una persona en masculí, et surt gairebé automàtic. Sí. Però si respectes aquesta persona, si li tens un cert afecte, si vols fer un esforç per relacionar-te
de manera respectuosa amb aquesta persona i aquesta persona et demana parlar en femení, doncs no fer-ho, el que li estàs dient és m'ets igual, no m'importes i no penso fer l'esforç de canviar aquest xip. Que pot costar els primers 5 minuts, pot costar les primeres 5 setmanes, fins i tot, no? Si tens un cap una mica més psicorrígid, però que ha de canviar, és a dir, no passa res, aquesta persona t'ha demanat que li parlis en femení, doncs parla-li en femení, és que no li veig el problema, no? I respecte d'incorporar-la ahir o no incorporar-la, o violentar-ho o no violentar-ho, és que, com deia, és una qüestió de la qual fa uns anys que en parlem, està clar que no hem trobat una solució que sigui bona, el que està claríssim és que una persona de gènere no binari, parlar-li en el gènere que tu et doni la gana amb l'argument és que el gènere és igual perquè el gènere gramatical no té res a veure amb la identitat de gènere de les persones, home, això no se sosté, perquè a totes les persones que s'identifiquen en masculí, bé que els parlem en masculí, no els parlem en femení, i a totes les persones que s'identifiquen en femení, bé que els parlem en femení, no els parlem en masculí. Jo dic la professora Junyent, no dic el professor Junyent, per molt que pugui ser un genèric, etc. No? Llavors, no és... És una mica trampós, no? Fer veure que això no té cap relació. Home, a veure, ja em deixeu dir, ja que m'ha dit tramposa. Amb molt d'efecte, amb molt d'efecte. No, però és que, a veure, una cosa són les situacions individuals. A mi, si una persona em demana que li parli de la manera que vulgui, jo ho faré perquè no tinc cap inconvenient. Però jo, per exemple, sí que acostumo a parlar de mi en masculí. I no per una qüestió de gènere, sinó perquè senzillament crec que el que és important no és si sóc un home o una dona, sinó la feina que faig. I aleshores, si parlo de mi en femení, jo mateixa m'estic excloent. Si jo faig consideracions generals de les quals jo pugui ser subjecte, jo prefereixo dir, per exemple, que sóc, jo què sé, director del GELA. I no dir que sóc directora perquè que el fet que sigui una dona no té cap importància. I això a mi no m'ho respecta ningú. I vaja, tampoc em sento ofesa, ja, això és igual. Però vull dir que no confonguem les solucions individuals i el respecte a les persones a aquestes normes que volen que s'apliquin de manera genèrica perquè això, de fet, és que clar, contradiu molts hàbits que és realment molt difícil canviar-ho. A veure, jo el parlar en femení, els de la CUP sempre els pregunto, amb això què preteneu? Que tots acabem parlant en femení? Perquè suposant que ho aconseguim, què passa si aleshores els de Vox també parlen en femení? Quin és l'objectiu d'això? I insisteixo, no estic parlant de tracte individual, estic parlant d'aquestes normes que es posen i en principi són per tots. Carme Junyent, Bèlorit, moltíssimes gràcies. Aleix, tu dius que et vas, en fi, sentir amb la necessitat de demanar a la gent del teu entorn que et tractés en femení fa aproximadament un any. T'identificaves com una persona no binària ja abans? Sempre he sigut una persona Dic una cosa, probablement molta gent que ens està veient ara està sentint per primera vegada l'expressió persona no binària. Clar, a més, el que em passa, o sigui, jo sempre he sigut, no em sento, sóc una persona binària, sempre ho he sigut. I què passa? Que en el moment en què jo vaig posar-li nom, o sigui, se'm va donar una paraula, els pronoms, no entraré en debats de si s'ha de canviar la llengua, però sí que a mi se'm digués, mira, hi ha una paraula per definir el que tu sents. Jo sí que crec que el llenguatge visibilitza, no? O sigui, jo sempre he existit i abans no hi havia un nom, no tenia una paraula per referir-me, però existia, no? De la mateixa manera que l'altre dia llegia que hi ha les primeres onades del feminisme als anys 60, hi havia una feminista, no recordo el seu nom, que es referia a la desigualtat entre homes i dones com el problema que no té nom. Saps? Ara li podem dir desigualtat d'entre d'homes i dones, feminisme, però no tenia nom en aquell moment, no se'n parlava. No, i de la mateixa manera que tu t'has sentit identificada amb aquesta paraula, moltes persones ara ja podran identificar-te també amb aquesta paraula, no? Cosa que potser, quan aquesta paraula no existia o no la coneixíem, era més difícil. Exacte. Aleix, moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí i per la feina que fas sempre per Planta Baixa. Merci. Que vagi molt bé. Avui volem...